Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Estamos bien, consellers i conselleres del Consell de la Infància de Gandia. Molt bona vesprada, estem així a les portes de l'Ajuntament de la Ciutat Ducal perquè anem a parlar amb el Consell de la Infància sobre la pràctica de l'esport. Important, espere que vostès, que vosaltres, practiqueu alguna disciplina esportiva per allò de la salut, per estar bé físicament i també mentalment. Però anem a centrar-nos un poc en la pràctica del taekwondo, però d'altres disciplines, perquè este pròxim dissabte el Consell de la Infància acudirà a les instal·lacions del Club Taekwondo de la Safor, així, en Gandia, en el carrer Ferrocarril d'Alcoi. Però també, no només taekwondo, sinó més pràctiques esportives. Anem a conèixer què passarà, però fem una introducció amb la regidora responsable del Consell de la Infància de Gandia, Lidovina Gil. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, tornem a parlar així a les portes de l'Ajuntament amb alguns dels consellers, conselleres d'esta entitat més que activa, i la pràctica de l'esport la tenen molt present. Efectivament, és una proposta que van rebre una invitació del Club de Taekwondo d'ací de la nostra ciutat, i de seguida van veure quina fórmula podien fer, però al mateix temps que van a fer aquesta visita el dia 6, van a difondre la necessitat de que els xiquets i les xiquetes practiquen l'esport, perquè és per a la salut, com tu estaves comentant, és molt important. I sobretot quan s'inicia aquestes etapes de menuts, que agafen ja aquestes habilitats, i sobretot els valors de l'autoestima, l'autocontrol, la disciplina, o sigui que l'esport és molt bo en totes les vessants, des de la saludable, però també fins a la vessant social i com la vessant també sociosanitària o sociomental. Així és. Bueno, estem parlant de moltes matèries que vostè ha gestionat en regidories, la de l'esport, la de sanitat, és a dir, que sap perfectament el que té entre mans, i a més, el caramelet que el Club Taekwondo Safor li va posar damunt de la taula no s'havia de desaprofitar, perquè parlem d'un espai on es fa esport, no només taekwondo, però és un centre que va més enllà de la pràctica esportiva per allò de sociabilitzar, aprendre valors, tot això ho reuneix el Club Taekwondo. Efectivament, tots els clubs esportius treballen en aquesta línia, que és el respecte, no? Sobretot l'autodisciplina, que és molt importantíssima, treballar en els valors, el que és el companyerisme, no? I les habilitats que van a desenvolupar ara de joves i que van a portar-los al llarg de tota la vida. Quan uno desenvolupa unes habilitats i unes pràctiques, és molt difícil després canviar, i això també evita altres tipus de problemàtiques que tenim avui dia, com sabeu, doncs a nivell de drogues o a nivell d'altres situacions que visquem, que quan un treballa en valors i els xiquets estan preparats, i bueno, d'alguna manera també complim els objectius de desenvolupament sostenible, i també és des de xiquets que hem estat treballant en les escoles i que ells també han difós entre tots els companys dels centres educatius. Així és. Bueno, Lidovina, sabem que té reunions, comissions així a l'Ajuntament, gràcies per atendre'ns i pues, a disfrutar de moment d'aquestes jornades, jornada de portes obertes este pròxim dissabte en el Club Taekwondo de la Safor, i segur que hi ha més motius per a parlar sobre el Consell de la Infància. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, com sempre, per donar-lo.
donar-los resposta sempre a les peticions que fem i sobretot en aquest cas pues, en esta de donar-li l'esport a conèixer la nostra Gràcies. Ciutat. Gràcies. Bueno, en seguida parlem, estan bé, bueno, estan ja, són molt disciplinats, estan ja preparats els consellers, conselleres del Consell de la Infància per a parlar de la pràctica esportiva. Volem saber quin esport practica cadascú d'ells, però també volia donar les gràcies als pares i mares. Paco, vull que esca una imatge, així estan els pares i mares que ens han facilitat que els seus fills i filles onetets, no sé en algun cas, però així estan, així és que gràcies, tenim bastant públic, però anem directament a fer una introducció del que passarà exactament en aquesta jornada de portes obertes en el Club Taekwondo Safor. Així tenim els seus responsables, Gustavo Díaz, molt bona vesprada. Bona vesprada. I Amparo París, Amparo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, jornada de portes obertes, voleu implicar els més joves a través del cos de la infància. Este dissabte, veritat, què passarà ahí? A veure, el que podem volem donar a conèixer les activitats que fem al centre. Fa més de 20 anys que treballem amb xiquets introduint els valors i els principis que creguem que són interessants de la rama oriental i volíem pues, això, donar a conèixer una miqueta tot el que fem al club. Així és, és important el que feu en el centre. Comentava jo amb l'Iduvina en el club que és més que un espai on hem fet la pràctica esportiva, que és important, però anem més enllà i voleu que ho coneguen disfrutant, no? Val, des del Club Taekwondo Safor tenim l'àrea educativa, que a banda de les pràctiques físiques que fan, complementem aquestes activitats en el reforç escolar i a banda el que fem també és que sí que s'involucren en la ciutat. I un dia, pues, en una de les activitats, va aparèixer el nom del Consell de la Infància i van dir, coneixeran el que fem ací? I des de l'alumnat mateixa de l'àrea educativa vam decidir convidar al Consell. Perfecte. Bueno, hem fet la introducció, ara parlarem amb vosaltres, però per a conèixer un poc més el Club Taekwondo, més de 20 anys realitzant i aneu creixent, ampliant la vostra activitat en aquest Club Taekwondo de la Safor. Per cert, carrer Ferrocarril d'Alcoi, número 141. Ara en parlarem més d'aquesta qüestió, però anem a escoltar els consellers i conselleres. Faran esport? Quin esport practicaran? En casa, els pares, les mares, els iaios, les iaies, els animen a fer esport? Anem a conèixer-ho. Anem ja a parlar amb estos 21 consellers del Consell de Infància. Estan veient a Mario Várez, arriba des del Col·legi Benipescar. Mario, què tal? Molt bé. Pues vaig a fer-te una pregunta molt concreta. Quins esports practiques amb regularitat i per què t'agrada fer-ho? Córrer i anar en bici. I m'agrada fer-ho perquè em manteneix en forma i m'ajuda a fer amistats. Ah, tens, fas amics i amigues i allí tot ho passeu bé, no? Sí. Ah. De major voldries ser esportista, dedicar-te a algun esport? Sí. Què t'agradaria ser? Vull anar a karate, la veritat. A karate, doncs pues mira, arts marcials en el Club Taekwondo, quan vagis este pròxim dissabte, perquè taekwondo no has practicat, no? No, la veritat. Doncs pues, quan vagis este dissabte al Club Taekwondo, a la Safor, de ben segur que quan arribes a casa ni si dius, papa, mamà, vull fer taekwondo. Tu pren bona nota i veuràs que bé tu passes, perquè també es treballa molt això d'ací. ¿Vale? Que tú pasarás bel dissabte, ¿a que sí? Sí. Perfecto, gracias. Bueno, seguimos con Martina Tucent. Ella también ve desde el Colegio Benipescar. Martina, buena esprada. Buena esprada. Bueno, también, ¿quins esports practiques amb regularitat y no sé, ¿per qué te agrada hacerlo? Practique danza desde los 4 años y me agrada hacerlo porque he conegut noves amistats y porque me diverteix molt. ¿Y taekwondo has fet alguna vegada? ¿Has practicat? No, pero me agradaría. Pues este dissabte ya tendrás un primer contacte y eso ya no pararás, voldrás más. Gracias. Gràcies. Bueno, seguim ara amb Carlos Eduardo Bonilla, veritat? Sí. Bueno, tu vens del Col·legi Cervantes i la mateixa pregunta, quins esports practiques amb regularitat i per què t'agrada fer-ho? Practique fitboxing perquè m'agrada molt i m'agrada el que es fa ahí. Ah. Taekwondo has fet alguna vegada? No, però m'agradaria fer-ho. Pues este dissabte ja tindràs tota una bona lliçó de professionals. Gràcies. Gracias. Bueno, también desde el Colegio Cervantes, Gabriela Saldaña, de Sisé. Gabriela, ¿qué tal? Muy bien. Bueno, la mateixa pregunta per a tu. ¿Quin esport és el que, o quins esports practiques regularment i per què t'agrada fer-ho? Jo practique patinatge artístic. I és que m'encanta perquè practique l'equilibri i tot això, els trucs, i pues... Però ja te saps els truquets i ja mantens l'equilibri o algun va que altre caus?
Sí. Però vas aprenent, veritat? Sí. Bueno, este dissabte coneixeràs de ple taekwondo. Bueno, n'hi ha més pràctiques esportives, però tens ganes de conèixer una miqueta més el que és el taekwondo? Sí. Bueno, taekwondo i molt més que pots trobar en el club. Gràcies. Seguim nosaltres ara i ho fem amb Isabela del Mar, del Col·legi Les Folles. Isabela, què tal? Bé. Bueno, otra pregunta para ti. ¿T'agradaria provar algun esport nou? La verdad es que sí, ahora que lo pienso me gustaría hacer buceo y también porque me interesa ver como barcos ahí hundidos y todo eso. Buceo, o sea, eres atrevida porque no todo el mundo está dispuesto a meterse en el fondo marino. Bueno, puedes compaginar el buceo con el taekwondo, que además el taekwondo te ayuda, también son artes marciales, nos llegan desde el oriente y te ayuda al equilibrio mental, que eso es importante para el buceo. Tomarás buena nota el sábado, ¿no? Sí. Bueno, pues de momento tienes ahí ya buceo y taekwondo. Gracias. Seguimos nosotros a Angie Celeste, del Colegio Monduber. Angie, ¿qué tal? Molt bé. Una pregunta, cambien de pregunta para tú. ¿Qué el motiva tú a continuar practicando sport? Mejorar cada día más. Millorar cada dia més, perfecte, marques el repte d'anar millorant. Quin esport t'agrada més? El patinatge. També el patinatge, com a la companyera d'abans, però tu ja aguantes l'equilibri. Sí. Perfecte. Bueno, el dissabte al club taekwondo de ací, en Gandia. Parlem ara amb Sara Sofía, també del Col·legi Monduber. Sara, què tal? Hola, bien, ¿usted? Pues muy bien, encantado de hablar con vosotros. ¿Te gusta probar algún deporte nuevo? Sí, la verdad que sí, pero es que nunca he practicado un deporte. ¿Nunca has practicado deporte? Y no sé, por ejemplo, este sábado tienes ganas de conocer un poquito, porque allí en el club taekwondo conocerás la disciplina del taekwondo, pero otras disciplinas deportivas. Yo creo que cuando salgas del sábado de allí, te irás directamente a hacer deporte, porque además es bueno para la salud. Sí, la verdad que es bueno para la salud y te mantiene en forma y todo eso. Perfecto, pues ya seguro que empiezas y ya no paras. Parlem ara amb Asua Ròdenas, del Roís de Corella. Asua, què tal? Molt bé. Bueno, la pregunta per a tu, també la mateixa, si t'agradaria provar algun esport nou. Sí, a mi sí que m'agradaria provar algun esport nou. Ah, però tens clar algun quin exactament o estàs oberta a qualsevol? A qualsevol. Ah, perfecte, esa és la millor actitud, a qualsevol, gràcies. I tenim a Laura Chova, del Col·legi Abat Solà. Laura, què tal? Bé. Bueno, la pregunta per a tu és, què el motiva a continuar practicant esport? Que estic divertir-me i que sempre vaig a millorar. Millorant, divertir-se i estar en bon estat de salut. Pues bueno, el dissabte a disfrutar d'aquesta visita al Club Taekwondo de la Safor. Gràcies. Gràcies. Bueno, i des del Col·legi ABC, així tenim a Mateo Muñoz. Mateo, què tal? Molt bé. Quin esport practiques amb regularitat i per què t'agrada fer-ho? Jo practico amb molta regularitat el bàsquet i m'agrada fer-ho perquè vaig veure el meu cosí jugar a bàsquet i des d'aquell moment m'ha agradat molt. Com li diuen al teu cosí? Òscar. O sea, Òscar té la culpa de que a tu t'agrade el bàsquet. Sí. Bueno, pues li donem l'enhorabona a Òscar. Vas amb moltes expectatives per veure això del taekwondo. Igual t'animes, no? I també t'apuntes? Sí. Pues a disfrutar un dissabte. Exacte. Gràcies. Bueno, també des del Col·legi ABC, Elena Pons. Elena, què tal? Bé. Bueno, la teva pregunta, Elena, quins beneficis creus que t'aporta fer esport? Pues jo crec que benefici social i físic, perquè pots conscienciar amb els amics i fer nous amics. O sigui, ho té tot, fer esport. No té ninguna cosa negativa. No, per a mi no. Perfecte. Pues a disfrutar este dissabte també. Seguim amb el Col·legi Escola Pia. En este cas, Ferran Seguí. Ferran, què tal? Bé. Bueno, veiem que estàs un poquet caet en el braç. És escaiola? Sí, està duret, és escaiola. Bueno, este dissabte no podràs posar-te a fer exercicis en el braç, però en el teu cas anem a parlar de la mateixa pregunta. Quins beneficis creus que t'aporta el fet de fer esport quan no tens el braç escaiolat? Benestar físic i mental. De tot, no? Complet. Sí. I te sents bé. Bueno, el taekwondo, t'agradaria? Tens ganes de veure això de què va i a veure si t'animes? Sí. Segur que t'animes, gràcies. Seguim amb Candela
Pardo, del col·legi Escola Pia Candela. La pregunta per a tu és: quins esports practiques regularment i per què t'agrada fer-ho? Jo practico dansa, més concretament dansa ballet i flamenco i contemporani. I m'agrada fer-ho perquè quan vaig a classe m'anima molt i és molt divertit. Molt divertit. Pues ara pots sumar a aquesta llista d'esports, pots sumar el taekwondo, les arts marcials, que això dona un equilibri complet en el cos i mental fantàstic, ho aprofitaràs, no? Sí. Segur. Gràcies. Parlem amb Zaira Xaixo, del Col·legi Gregori Mayans. Zaira, la pregunta per a tu és la mateixa: quins esports practiques i per què t'agrada fer-ho? El vòlei i en el col·le bàsquet. I estàs disposada a sumar ahí, a afegir el taekwondo, els arts marcials? De moment vas a veure de què va la cosa, no? Sí. Ho aprofitaràs? Sí. Perfecte. Moltes gràcies. Bueno, i del mateix col·le ha vingut Hugo Martínez. Hugo, bona vesprada. La teva pregunta, no sé, si practiques esport o t'agradaria practicar algun esport nou? El balonmano, perquè el meu pare jugava i a mi me fa il·lusió. Clar, ho tens en casa. Pues ara dir-li a tu pare: papà, sí, balonmano, sí, perfecte, d'acord, tinguen, espero, apunta'm a taekwondo, veritat? Sí, lo estaba pensando también. Pues este próximo sábado saldràs de dudas. Gràcies. Seguim amb Cristina Rubio des del Col·legi Escolapies de Gandia. Cristina, què tal? Bé. Bueno, la mateixa pregunta, jo no sé si practiques esport o t'agradaria fer algun esport nou. Sí, practico el vòlei i també m'agradaria fer pàdel perquè jo de menuda també el feia. Perfecte, ja que estaré en actiu, pues el dissabte igual te sumes al taekwondo. Sí. Perfecte. I del mateix col·le, Escolapies, Jorge Martí. Jorge, la mateixa pregunta. No sé si practiques algun esport o algun esport nou que t'agradaria fer. Sí, ballo ballet i m'agradaria practicar el vòlei perquè mon pare de xicotet el practicava i li agrada que jo també vaig en ell a jugar. Pues bona combinació i ahí la bona relació amb el papi fent el vòlei, però pendent a veure de què va això del taekwondo amb el club i a veure si t'animes. Les arts marcials també són divertides i molt beneficioses. Sí. Pues ahí estàs, en la ment ben oberta. Moltes gràcies. Seguim. Jaime Ors, si no m'enganya, veritat, Jaime, del Col·legi Nostra Senyora del Carmen. La pregunta per a tu és: quins esports practiques amb regularitat i per què t'agrada fer-ho? Futbol i pàdel, perquè és un esport en equip i és molt divertit. Perfecte. I el arts marcials, t'interessaria provar una miqueta, vore? Sí. Pues este dissabte es començaràs a aprendre. Val. Perfecte. I del mateix col·le, Nostra Senyora del Carmen, Irene de Salazar. Irene, la mateixa pregunta. Quins esports practiques habitualment i per què t'agrada fer-ho? Natació, i m'agrada fer-ho perquè tinc companys que van amb mi i es fa divertit fer aquest esport. Perfecte. Pues també, no?, en ganes de que arribi el dissabte per a veure allò del club, les instal·lacions del club taekwondo, que ja m'han dit que fa moltes coses i es fa molts amics. Tens ganes, no?, de que arribi el moment. Sí. Perfecte, gràcies. Bueno, i tanquem amb el col·legi Suárez de Calderón. Àngela Estruc. Àngela, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, la pregunta per a tu crec que és: quins esports practiques, veritat, amb regularitat, i per què t'agrada fer-ho? El tennis, i m'agrada fer-ho perquè ho practico amb la meva família i és molt divertit. I també subes molt ahí, veritat? Sí. Corrents per la pilota. Sí. Bueno, pues equilibri, després d'aquest esforç, amb les arts marcials, vas a comprovar-ho este pròxim dissabte. Tens ganes de que arribi, no? Sí. Perfecte, gràcies. Bueno, i tanquem amb el també company d'Àngela, des del Col·legi Suárez de Calderón, Joan Sánchez. Joan, jo no sé si fas esport o t'agradaria fer algun esport nou. Sí, la pilota valenciana és un esport que m'agrada perquè mon pare, des de xicotet, jugava i ho tinc en la sang. Ho tens en la sang, ho tens en casa. Bueno, m'agrada que hagis dit la pilota valenciana, és esport tan valencià, tan nostre. I si ja a la pilota li sumes algun art marcial que vas a apropar-te el pròxim dissabte, t'agradaria aquesta combinació, no? Sí, tinc un amic que fa taekwondo, aleshores... Ja tens allò una miqueta, algú que t'ajudi també, no? A veure. Perfecte, pues de ben segur que t'agrada i t'enganxes. Moltíssimes gràcies a estos consellers i conselleres. Ja veiem que fan esport, és important, és un bon exemple. Anem a completar el programa aprofundint sobre el Club Taekwondo Safor. Este pròxim dissabte serà aquesta jornada de portes obertes. Es van enterar que hi havia un consell de la infància, Gustavo i Amparo, van dir: hem de convidar-los perquè
per a gent com ells va adreçat este club, aquestes instal·lacions que comentaven, no són més de 20 anys, és el que comentaven, que esteu presents oferint el vostre coneixement sobre, parlem de taekwondo, però d'altres activitats, no? Estic veient que van sobrats de valors, això sí que és la veritat que m'agradaria tindre-los a tots, però bueno, n'hi ha molta varietat esportiva, això és molt bo per a ells, i evidentment sí, nosaltres hem dedicat molts anys a la competició, però bueno, volem oferir també una àrea educativa i una àrea esportiva combinada que faça que, bueno, que siga algo diferent, no? Aleshores, en aquesta línia és la que, en la que treballem. La pregunta era... No, sí, que allí feu taekwondo, però aneu més allà en quant a disciplines esportives, perquè després aprofundirem allò de, perquè ja he fet alguna xerraeta en este test de Magazine de Transport sobre que és un espai on no només es fa esport, sinó que també està la possibilitat d'anar allà en quant a educació, l'escolarització, no? Allò de juntar-se amb més gent per a fer els deures, però pràctica esportiva, no sé, entre els dos comenteu-nos, aneu més allà que el taekwondo, perquè sóc club taekwondo, Safor, però aneu més allà, no? Exacte. Anem a oferir-los les activitats de boxeo, hapkido, que és una defensa personal, activitats de ball, com la zumba i el gap. També van a poder experimentar el qigong, que són tècniques de meditació per acabar totes les activitats que anem a fer per a que puguen... L'equilibri. Exacte, portar l'equilibri. La part important que és el taekwondo, que és l'escola de taekwondo, i hi ha una àrea educativa que crec que te parlaria millor, Amparo. És l'àrea educativa que completa, no?, l'oferta del club, de les instal·lacions del club taekwondo. Sí, bueno, deixant a banda un poc el que és el reforç escolar, que ara no ve a compte, el que treballem també en l'àrea educativa és el posar nom a les emocions que ells estan sentint quan estan practicant el taekwondo en aquest cas, o la defensa personal, el hapkido. Tenint en compte que són processos en els que els xiquets tenen que anar avançant i que aquests graus que tenen que anar adquirint, doncs per a ells també suposa una preparació, una constància, una disciplina, i que no sempre s'aconsegueix, perquè no sempre estem en bones condicions. Llavors, el treball d'aquestes habilitats és una cosa que des de l'àrea educativa és com que posem nom a aquestes emocions del que estan sentint, i per a ells és bo conèixer el que estan sentint. Clar, estem parlant d'una manera de disciplina. A aquestes edats, que jo no sé, 11, 12 anys teniu, no?, més o menys. Clar, a aquestes edats, parlar de disciplina... teniu que tindre molta mà dreta per a treure el profit i que ells aprofiten tot el que voleu contar-los allí, no? No és fàcil treballar en aquestes edats, no? No és fàcil, està en una edat de canvi i bueno, no sé, crec que l'experiència dels monitors són la que fan que al final puguen inculcar-los i introduir pues, tots aquests valors que estem parlant contínuament, no? I bueno, per a nosaltres és satisfactori veure que simplement pues, quan ixen, quan t'envien fotografies de que conjuntament estan en el cine o estan fent activitats conjuntes, sí. A nosaltres ens agrada perquè estem veient que no sols és les activitats que fem allí o el que desenvolupem allí en la sala, no? Que també va més enllà, sí. I bueno, és important per a nosaltres. Que s'heu aconseguit aquest objectiu i aneu posant la llavoreta, no? Per a que vagi més allà. Ja per a acabar, ens quedem sense temps, en allò de posar la llavoreta, confieu que després d'aquestes jornades de portes obertes el pròxim dissabte que algú s'anime i algú està en unes expectatives i tenen ganes de conèixer. Confieu que s'animaran? Jo confio en que els xiquets o la gent que està acostumada a fer pràctiques esportives, sí que qualsevol cridament que senten sí que és motivador per a ells i considere que sí. I si no, bueno, pues donar a conèixer l'activitat i animar als que no practiquen la pràctica, que no només estem parlant d'una era digital, sinó que hi ha molt que gaudir a banda de les maquinetes, telèfons i demés. Així és. El pròxim dissabte, és de l'horari que teniu previst? És de 11 a 1. De 11 a 1, ahir parlant d'esport, fent esport, sense cap tecnologia que despiste i trenque aquest fet de socialitzar, no? Sociabilitzar amb els companys i companyes. Doncs bé, Gustavo Amparo, moltíssimes gràcies. De ben segur que és tot un èxit i, bueno, suposo jo que quan ja s'acosti l'estiu parlaré perquè no pareu. Porteu més de 20 anys, però
aneu a actualitzant-vos i aportant novetats, no? Per allò de que siga, que vagi creixent el club. Per a l'estiu el que anem a oferir és un campus d'estiu molt complet en el que introduïm moltes activitats esportives, ja no sols el que és l'àrea educativa, l'àrea de taekwondo. Evidentment que és el que estic dient tot el rato, que l'activitat del taekwondo estarà present, sí. Però en estiu sí que és el que volen és divertir-se, sí, i és el que volem introduir, natació, escàs, diverses activitats angles, moltes activitats lúdiques. Bé, després d'això ja en parlarem. De moment, este dissabte acudiran al Club Taekwondo del Safor, carrer Ferrocarril d'Alcoi, número 141. Moltes gràcies, un plaer, i obrir les portes de part en part per a que disfruten estos nanos. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres ja el punt i final d'este magazín dedicat una vegada més a través del Consell de la Infància a la pràctica de l'esport, concretament a aquestes arts marcials amb el taekwondo com a pilar fonamental, però molt més que això. A on? En aquest espai, en el Club Taekwondo Safor. Així és que ens acomiadem desitjant que s'ho passeu molt bé i que aprofiteu tot allò que vos diguen Gustavo i Amparo el pròxim dissabte. Moltes gràcies. Ens diem adeu. Adeu. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.